com a territori, així una mica el que és el mar i la muntanya, la gastronomia ha sigut una mica aquesta barreja de mar i de productes de l'horta, sobretot, i que a cada poble allò hi havia doncs, el seu grup de pescadors i que portaven el seu producte i que el venien després a la població i que la població feia aquests plats doncs, tan magnífics com la sèpia amb pèsols, aquests plats així que combinaven aquest producte. Oh, i llavors doncs, una mica especificant a Llavaneres també hi ha hagut altres productes no, que s'han barrejat. Bueno, una recepta molt de poble, molt de poble, molt de poble i molt de festa, del festa de Sant Andreu, és les pomes farcides de Sant Andreu. És un plat que ha estat, jo suposo que és un plat que ve molt en el temps, que ha tingut segurament la seva evolució, perquè doncs, jo crec que ve d'un temps medieval que es feia la carn amb les fruites, i llavors doncs, tot això, amb l'evolució del temps doncs, i entrar el tema de la maquinària, doncs, es va començar a picar la carn i llavors era aquell plat que es feia a cada casa i que cada casa tenia la seva recepta particular i que uns ho feien d'una manera, els altres ho feien d'una altra, que és aquest plat que es fa i que es comença una setmana abans, aquesta cuina del xup-xup, aquesta cuina lenta, aquesta cuina que es fa a poc i que s'ha d'impregnar de sabors. Aquest és un plat molt de poble i molt de festa. El que passa que segurament doncs, la burgesia, com va començar a venir al poble a principis del segle XX, doncs, segurament doncs, devia captar el plat i la burgesia és gent de morro fi i al provar-lo doncs, segurament era un plat que devia tenir la seva atracció. Aquesta recepta és molt antiga, jo no sé, jo crec que ve molt, molt antiga, potser de la de mitjaval, pot ser que vingui, i és tradició a fer-la a la Festa Major d'hivern, per Sant Andreu, el dia 30 de novembre. Però també en tota la comarca del Maresme, a moltes festes majors d'hivern, o hi ha la poma o hi ha la pera farcida de carn, que vull dir que és una cosa ja de molts anys. Els ingredients són la poma, la carn de tocino. Hem de buscar carn de tocino i carn de vedella que sigui sense tendrums, perquè si no és un problema amb els tendrums, perquè has de treure-ho tot per trinxar la carn i per vigilar, val? Que sigui una carn tendra, que no sigui una carn dura. Hi ha gent que li agrada una caça i hi ha gent que agrada una altra. Llavors, això per allò de les pomes, bueno, i per fer el rostit, pues, la ceba, l'all i el tomàquet. Jo ho faig de la manera que ho feia la meva àvia, molt antiga, i fem la carn per rostir, el doble de tocino que de vedella, com si anéssim a fer canelons, més o menys així, rostida. Amb el suc, aquella carn s'ha de bueno, trinxar, passar per la màquina i trinxar. I llavors en allà s'hi afegeixen uns ous, s'hi afegeix una mica de canyella, s'hi afegeixen algunes coses que hi ha gent que posa, hi ha gent que no, que és a gust. Hi ha gent que també hi posa picada ja, però jo trobo que amb la picada llavors aquella carn ens queda més dura. Tallen la poma fent com si fos que hi hagués d'anar un tap de xampany, doncs, i es va omplint amb la carn. Aquesta carn, clar, perquè s'aguanti, una de les coses que es fa és es fa unes clares batudes, es xupa el tap aquell amb aquelles clares i es fregeix. Llavors allò li dona una mica més de força. Jo crec que la poma camosa es fa servir perquè és una poma, és forta, és dura, aguanta. A més, és bastant insípida de menjar de sola, diguem, i no dona un gust àcid ni cap gust en el que nosaltres volem posar-hi. Llavors, més aviat agafa el gust del que hi poses.
amb el suc del rostit de la carn, comencem a fer les pomes. Es posen molt a poc sempre. Al principi la poma fa una mica de suc, o sigui, augmenta una mica, però després s'ho veu molt ràpid. Llavors s'ha d'anar molt a poc i anar vigilant. I bueno, i el que sí va bé és, per exemple, que facin 2 hores o que vagin coent 2 o 3 hores i parar-les. Perquè aquell temps de parar-les, la poma va agafant el gust del suc. Aquí s'ha d'anar afegint molt, sempre una mica de suc. Llavors, quan ja estan com a mig fer, o sigui, anar coent 2 hores, parant, tornant a posar a coure, tornant a parar. Per la picada, pues, l'avellana, l'ametlla, el melindro i la xocolata. I el moscatell. I es pot tirar a dintre. Val? Quan has tirat la picada és quan més s'ha de vigilar perquè el suc s'espesseix i a més com que hi ha dolç s'enganxa. S'ha d'anar molt a poc i molt suau. I així anar fent unes quantes hores més.